Bé, el que necessito perquè sigui més fàcil el camí fins a Tòquio 2020 és tenir dues coses fonamentals i molt importants, que són, la primera, tenir una noia disposada a acceptar el repte com a tal, a sotmetre doncs, a les diferents formacions, sigui de nado lligada amb mi, córrer i anar en tàndem, que és una bicicleta per a secs. Aleshores, aquesta noia, en principi, ha de ser major d'edat, tenir nacionalitat espanyola i, sobretot, està en competició, és a dir, està en actiu. I, per altra banda, altra cosa que també és molt important, que fins ara doncs, no hem tingut gaire sort, és trobar algun sponsor, algun patrocinador que ens ajudi, no només en la part econòmica, sinó també més que això és que col·labori, comparteixi i sobretot estigui amb nosaltres dia a dia per veure quines són les nostres traves, els nostres obstacles, que s'acompanyi la competició. Aviam, crec que els valors fonamentals d'una persona amb discapacitat, sigui visual o qualsevol altra, és assimilar, és assumir, és afrontar que el que tens no és cap problema, sinó que està afegit a ser persona i que això no et delimitarà per res. El fer qualsevol esport, sigui d'alta competició o no. Aleshores, definir-me amb una paraula és molt difícil perquè bueno, tampoc m'agradaria fer-ho, no? Però bueno, considero que tinc espírit de superació respecte a qualsevol obstacle que el camí de la vida em posi per davant. Em sacrifico moltíssim per lo que vull. Soc molt formal, potser extremadament exigent, severa, no em permeto cap tipus d'errors i amb molt coratge, valentia i sobretot amb molt temple per afrontar les coses quan no venen bé, siguin a nivell competitiu o no. De tota la meva trajectòria esportiva he patit moments difícils, però els que han sigut superdolces, diguem-ne que m'han permès treballar molt, molt, molt dur per gaudir d'esdeveniments imprevistos, de reconeixements inesperats i sobretot de conèixer gent encantadora. I, bueno, empenedir-me potser és de no tenir recursos adequats o suficients com per intentar lluitar com una autèntica jabata pel somni d'un esportista d'elit com és anar als tercers Jocs Olímpics de la meva carrera. No? Va passar Rio de Janeiro, que ens van quedar amb portes de poder-lo conquerir, i això no em delimita a tornar-lo a intentar i de debò, i amb totes les meves ganes i amb tot el suport que tinc al meu costat.